Ara, la teva plaça d'aparcament et fa 3 regals. Amb la compra d'un any d'abonament a qualsevol dels aparcaments M-Park de Sant Cugat, podrà triar entre una bicicleta de passeig, un val de descompte del 25% a tota la xarxa d'aparcaments M-Park de Catalunya, o 950 euros d'estalvi en el preu de compra d'una plaça d'aparcament a la plaça de la Vila. Aparcaments M-Park li ofereix el millor servei als emplaçaments més cèntrics de Sant Cugat. El nou Ajuntament, als 4 cantons, a la plaça Lluís Millet, sota l'estació de ferrocarrils de la Generalitat, i el monestir,